festa, noi. Vamos. Vinga. Tots junts. Doncs molt bona tarda, molt bona nit, molt bon dia, benvinguts a Quelcom, un cop més, el millor podcast, programa de ràdio en català que trobaràs a internet, fet per gent jove. Sí, senyors, a la nostra entrega número 94, probablement l'última d'aquesta meravellosa temporada 5 que hem viscut al costat dels millors. Darrere, com sempre, la Paula, a la bastida, el Constant, i com sempre, aquell jugador que quan li fas un passe de gol clavat, com avui ha fet el senyor Lionel Andrés Messi a Julián Álvarez, i falla, arriba, destrossa i marca. Ell és el Conrad Sánchez. Què tal, Conrad, com estàs? Què passa, tio? Em vaig tragar les meves paraules, Bèstia. No? És un problema de no confiar en la seva santitat, don Lionel Andrés Messi, o com li dic jo, Leopoldo. Mira, les coses passen perquè sí, un tio de 38, quasi 39 anys, quan tothom deia que estava acabat, el tio apareix i et marca 3 gols contra Argèlia i 2 contra Àustria. És una bogeria. És una bogeria, és una bogeria també mirar-lo i veure com un jugador així, tio, està per sobre de tots els altres. És a dir, als altres jugadors els hi costa marcar horrors un gol al Mundial, i aquest tio arriba i el fot. 38 anys, farà 39 la setmana vinent, el 10 de juny, correcte. Em sembla, el 24 de juny, perdó, no? 24 de juny és dintre de 2 dies, jo crec que és d'agost, però bueno. Sí, no és de juny 100%, jo crec que és el 20... Sí, com el Duki. La cosa és que, que jo també em vaig equivocar, tio. Jo vaig dir que faria 5 gols i 5 assistències i porta 2 partits i els 5 gols els ha clavat. Exacte. Avui he anat a fer una assistència i ja et dic, és que a mi em dona la sensació que... És fort, és molt fort. A més només corren per ell, però és que és al·lucinant, tio. És molt fort, a més, això ho vam comentar al programa, no? Argentina l'escuda molt, el Leo, i jo crec que és crear l'atmosfera perfecta perquè ell pugui brillar, que és els altres lluitant al seu costat, envoltant-lo, i ell fent les seves, tio. Ha fallat un penal. És veritat. Però ha marcat 2, així que bueno, la balança segueix compensada. A mi em dona la sensació també que aquests 2 anys que ha fet a Miami li han donat molt per habituar-se, 1, al clima, 2, saber una mica com funciona als Estats Units, i 3, treure el seu millor rendiment en 38 anys. Correcte, al final no està en una lliga tan competitiva de lliga èlit, no? De les 5 grans lligues europees, no et crea aquesta responsabilitat física d'estar cada 3 dies jugant, ja per al nivell ja baixat, però ell segueix tenint la seva màgia, i els grans jugadors s'ha vist, ara perquè Cristiano potser no està igual, no? Però s'ha vist que aquests jugadors els hi dona igual quina edat tinguin, que gols segueixen fotent. Exacte, el CR al final hem vist 90 minuts en aquest meravellós Mundial, de moment no ha fotut res, va empatar contra el Congo, sembla que juga demà, veurem a veure si dona la talla, dona la cara, no? És l'últim gran jugador, excepte Neymar, que falta per marcar en aquest Mundial, perquè Harry Kane ja ha espavilat, Mbappé també, Lamine també, Bellingham han marcat tots, falta ell. Sí, falta ell. Aleshores, bueno, veurem com segueix el Mundial. Jo tampoc confio en que Argentina avanci moltes rondes, però ojalà que sí, ojalà que Messi doncs, arribi lluny, perquè s'ho mereix i perquè és un gran estimat d'aquest programa, sí o no? Sense cap tipus de dubte, Lionel Andrés Messi sempre serà el nostre estimat jugador preferit. Passi el que passi, peti qui peti. Diuen que potser el Gamper, aquest any... És contra l'Inter de Miami. Contra l'Inter de Miami. No ho sabrem perquè estarem de vacances, tu i jo, però té bastanta pinta que això succeirà. A més, es veu que s'està parlant tot això, hi ha molt rebombori, en què mitja part portaré la samarreta de l'Inter de Miami i l'altra mitja part la del Barça. Tens tota la raó. Són rumors. Són rumors. Al final s'ha de tancar tot això, perquè, evidentment, hi haurà molta gent, molts interessos i, evidentment, no és tan fàcil que el Messi porti 45 minuts, tot i que sigui un partit amistor a samarreta del Barça. Correcte. I on el poses? Qui sap? Al final és un torneig més benèfic que un torneig professional i pot sortir a jugar on vulgui. Això és veritat. Un cop va haver un Barça-Brasil, oi? Sí. Un Catalunya-Brasil. Un Catalunya-Brasil. A mi jo recordo, no sé per què, un Barça-Brasil. Però també em sona un Barça-Brasil. Una cosa molt rara. Guardiola, és que em sona. Em sona un Barça més Brasil que Catalunya-Brasil. Si s'ha pogut fer un Barça-Brasil, es pot fer un Inter de Miami mitja part, Messi i tal. Home, pensa que al final els partits amistosos es regeixen per unes regles, perquè també es porta un àrbit i tal, però són més modificables que un torneig normal i corrent. Exacte. Una cosa, ens estem passant molt bé aquests últims dies, perquè ja ha arribat l'estiu, no? I ja ha començat el Mundial, ja estem tots una mica frescos, tot i que treballem i patim una mica les nostres vides,
I ha vingut una onada de calor brutal, no? Ha vingut una onada brutal. De fet, avui s'ha registrat, em sembla, 41 graus a certs punts de Catalunya, i a més és que l'aire és molt calent, tio. Sí, jo llegia que al nord, a Sant Sebastià, poden arribar a 43-44 durant tota la setmana. Total. Però saps què vam veure aquest cap de setmana? Què vam veure? Marinada. Vam veure marinada. Ho vam comentar l'altre dia. Què era la marinada, Conrad? Bueno, la marinada és aquest vent fresc que ve del mar, que es dona quan la terra està molt calenta i el mar porta aquest vent fred. I què tal, tu? Com la vas sentir? Bueno, a mi m'encanta la marinada. La veritat és que... És una bona sensació. És molt sí, respires, tio, i de cop i volta et puja tot, no? Que ja se'l marina, disfrutes, gaudeixes... Correcte. És una locura. Ho hem passat molt bé aquesta setmana, però abans m'agradaria comentar el tema del combat d'Ilia Topuria i Justin Gaethje, que el vam comentar aquí. Han donat de baixa Ilia Topuria durant 180 dies en els que no podrà combatre. Aleshores, no hi haurà un altre combat d'Ilia Topuria en aquest 2026. S'ha criticat molt el seu germà, l'Alexander Topuria, perquè no va tirar la tovallola abans. I després hi ha certs rumors, com també vam comentar aquí, de que potser el Justin Gaethje portava determinades peces dintre del bandatge que podien afectar els cops que li va donar l'Ilia. Saps per què l'han suspès 180 dies? Sí, no, li han donat de baixa mèdica 180 dies en els que no pot tornar a barallar. Aleshores, veurem quan torna, veurem en quina qualitat torna i veurem contra qui s'enfrenta. No està clar. Diuen que pot haver-hi un combat més light, pot haver-hi un combat més mediàtic contra el Paddy de Buddy Pimblet, que aquest seria un combat estratosfèric. Però ara la UFC molt interessant, el 11 de juliol torna Conor McGregor als 37 anys, veurem com torna. Pues com I CR, no? poden passar cosetes. Així que, veurem a veure. Jo l'únic que sé, tio, és que 4 salts, no? Em sembla que es pega el tio totalment sec, han dit. Una bogeria. Correcte. I què fa? Ho has vist? No, què fa? Em va sortir un vídeo l'altre dia de com entrenava ell amb una venda i li tiraven pilotes de ping-pong i ella esquivava. Sí, ho vaig veure. Doncs per això el tio aguanta tant, perquè el tio està entrenant. No, home, aquest tio és una mala bèstia. O sigui, aquests tios, els retalls que fan de pes a través de la deshidratació per arribar al tall que tenen contra el seu rival és una locura. Perden en 5 o 6 hores perden igual 10 quilos, tio. Quina bogeria. Una bogeria, perquè així baixen el pes, arriben al tall i després en 10 hores o 12 tornen a agafar 10 quilos més o 5. Ja són superiors muscularment al seu rival. Una bogeria. Aquest tema dels talls és una locura que algun dia donaria per parlar d'això amb algun nutricionista per veure com afecta el cos. Sense cap tipus de dubte ho farem, però a més de la marinada, aquest cap de setmana també vam veure una cosa bastant guai, que són les festes del Port de Blanes. Vam estar junts. Les festes del Port de Blanes, correcte. Vam celebrar el nostre team building anual, que de tant en tant ho fem, el Conrad i jo, per trobar, evidentment, noves estratègies d'aquell com i, evidentment, gestionar invitats i donar-nos programes de qualitat. Correcte. I conèixer gent important, passar-nos-ho bé, veure una mica i riure'ns. Exacte, vam riure molt. Que al final és el més important. Tu creus que a dia d'avui les festes populars estan en auge o a la baixa? Mira, jo m'he donat compte d'una cosa molt clara que em vaig donar compte el dissabte, és que la festa popular, la festa de poble, la festa de barri, com les festes del Port de Blanes, ja que hi queden poques. Sí. A Blanes, per exemple, tens 2 festes. Les festes majors i les festes del port. No? Unes es celebren a la zona del port, dels pescadors, on hi ha gent de Blanes que es ven Estrella d'Am, canten cançons, és maco, és una festa major, una festa de tota la vida de poble. I després estan les festes majors, on es concentra ja un batiburrillo de persones que estan més no per veure, per desfassar-se, que són de tots llocs, que no per gaudir de la gent del poble. Evidentment. Al final jo crec que també és cert que és com tot. Quan una mostra és més gran, la probabilitat de que hi hagi incidents és molt més major. Ho veiem a la Mercè i no ho veiem a les festes del Port de Blanes, però sí que ho veurem a l'Ensorrat, que és una mostra d'una mitja, no?, entre una cosa i l'altra. El que fa potser una mica de ràbia és aquesta pèrdua d'essència, no?, que s'ha fet tant a la Mercè. A la Mercè passa molt. La gent de Barcelona ja no s'identifica amb la Mercè. Exacte. Ja no és una festa que sí, que hi ha molta gent que diu hòstia, me'n vaig a Bogatell perquè igual ve Oques Grasses o ve grans cantants, però no són festes que dius hòstia, són les festes de Barcelona, vaig a donar-ho tot perquè són les festes de la meva ciutat, com potser passa a Sant Feliu. Bueno, jo crec que a Sant Feliu encara es manté una mica aquesta identitat. Exacte. Correcte. I jo crec que és degut a les colles, sense cap tipus de dubte. Tu quan estàs d'alguna manera involucrat a l'organització d'aquestes festes,
sents com les festes molt més teves, no? Correcte, és que És el que sol les passar. colles fan molt, Sí, llavors, què passa a vegades aquí a les festes majors de barris i pobles? Que hi ha una petita organització, una gent del barri que s'encarrega, que viu les festes d'aquesta manera, però al final, un cop més, no, es demostra que hi ha molta gent que no hi participa, o d'aquesta manera tan activa, i per tant els és absolutament igual i només volen, doncs, cresca i xerinola. Correcte. Aleshores, clar, nosaltres hem estat pensant una mica en mesures, en com tallar aquestes propagacions de les festes, no?, i censurar-les una mica. Aleshores, potser, jo què sé, haurien de tindre un cúpul de persones, perquè hi ha festes majors en què s'omplen de gent. Exacte, però com ho controles? S'omplen. Ja, Aleshores, clar, potser ja podríem posar un mètode on només entressin persones d'aquell poble. Aquesta seria una mesura una mica cruel, no, per Sense dir-ho cap tipus de d'alguna manera, no? Però, o selectiva, però bueno, seria una manera potser de protegir les festes del poble per aquestes persones que són del poble. o sigui, 100% protegeixes a la gent del poble, però també és veritat que tu, com a organitzador, el que a tu t'interessa és maximitzar els ingressos a la barra, per exemple, no? Que és qui, doncs, d'alguna manera, acaba pagant doncs, l'escenari, la producció, i que aquesta festa sigui autogestionable. Per tant, fer una cribada jo ho veig molt difícil ara mateix. Sí, però aquí hi ha un problema. Moltes festes majors, i tu i jo ho sabem més que ningú, molta gent es porta les seves begudes alcohòliques. Això és cert, però sí que és veritat que és un target de gent que normalment són menors, són gent molt jove. Al final la gent, pares i mares, que venen a gaudir d'unes festes de barri, normalment solen prendre el que s'hagin de prendre a la Sí, però barra. els pares i mares i els pares i mares no van a festes d'altres pobles. Potser sí, alguns, però els pares i mares consumeixen a la barra del bar com tu i jo fem. Perquè hi ha preus populars, també, no? Bueno, preus populars... Aquesta lluita, preus populars. Nosaltres ens hem trobat a les festes del port, uns preus populars... no sé què dir-te. Doncs jo estic molt content amb els preus que hi havia. Sí, per què? Perquè al final, m'ho invento, però tu te'n vas al Masurre, vale? O sigui, aquí estàs pagant No una és el mica mateix, no és el mateix. Exacte, pagues el doble, per una copa. I, per exemple, te'n vas a un bar normal i una copa que et costa 7-8 euros, no? Sí, però és que el problema d'aquestes festes era que la cervesa costava 3,5, que em sembla molt cara, Vale, això sí que... un got de cervesa de 33, o més petit, i després el combinat costa 7 euros. Toma ja. El combinat sí que és un preu que dius, bueno, 7 euros no està malament per una copa, està bé, correcte, però és que les cerveses són 3,5 euros. I és car. Sí, tens tota la raó. Car. La cervesa per mi és cara. Per mi també era bastant cara. Va haver una decepció en aquest preu. Sí, de tirador, a més el got te'l feien pagar, que em sembla bé aquest fet de que et facin pagar el got. Per què? Perquè així cada consumició que tu demanes te la serveixen al mateix got i no es va omplir el port de gots de plàstic tirats por ahí. Aquesta mesura em va semblar molt bé. També, exacte. A mi també em va semblar molt bé el tema del sopar. Molt bona gestió, que a vegades doncs, diem, hòstia, a les barres populars ens trobem llocs que costa molt sopar o acabes anant a algun restaurant a prop, no?, per incentivar el comerç local, no? I en aquest cas doncs, hi havia botifarres a preus molt bé, que em sembla que costava 5 o 6 euros sopar, i amb 5 o 6 euros sopaves, i després, si volies pillar-te la mama de la teva vida, doncs bé, aquí sí que pagaves el preu. Però jo crec que va molt en base al destil·lat, perquè sí que és cert que el proveïdor a dia d'avui és que no pot estirar tant el preu, perquè evidentment, Sí, el preu és el que és, no? Està clar, el preu és el que és. També hi ha un altre tema, que és que moltes festes de poble han perdut la cultura del poble. Totalment. Així com, per exemple, tu identificaves Sant Feliu, que jo considero per tota la gent que conec de Sant Feliu, està molt identificada amb les festes, perquè no us perdeu ni una. No? A altres llocs no passa, perquè les festes doncs, han passat a ser un escenari amb música i festa a ser una cosa realment del poble. Estic totalment d'acord. No? A ser un moment on la gent del poble reivindica la seva cultura, on surten les coses del poble de tota la vida. No? Ha canviat una mica aquest factor. Clar, a mi em dóna la sensació que hi ha un argument molt clar, i és que normalment totes aquestes ciutats, pobles, que s'estan convertint en ciutats dormitoris, és a dir, que antigament doncs, eren un poble amb un ajuntament i que evidentment la gent feia vida al poble i incentivava el comerç local, ara amb tot aquest increment de nous barris on la promoció de la vivenda, no?, que és un tema molt important, doncs és molt més econòmica viure a les afores de Barcelona que enmig del meollo, t'acabes donant compte que, la població creix, això a l'Ajuntament li interessa, evidentment, per beneficiar-se de certes ajudes, té tot el sentit del món, índex demogràfic cap amunt, però després, en segon lloc, no, doncs perds aquesta autenticitat, no? Correcte. Quan els teus avis, els teus pares no són del mateix poble que tu, al final tu acabes tenint una vida, no?, a dia d'avui, no?, a més amb tota la quantitat de coses que pots fer.
tant a casa com a fora de casa i amb l'accessibilitat que té tothom a qualsevol tipus de servei, a no quedar-te al poble a les festes de barri d'un senyor que no coneixes de res que posa batxata. No estic d'acord, Potser un dia vas, a veure què tal. Però és molt difícil involucrar la teva família a dia d'avui, no és com abans. No estic d'acord. No estàs d'acord, eh? No estic d'acord perquè ho veiem sobretot nosaltres, els catalans, amb totes les persones que venen de fora, estan 5 o 6 anys i no es volen quedar i s'impregnen d'aquesta cultura. I ha passat molt, per exemple, un exemple que em ve al cap, amb Johan Cruyff. Oh, que bonic. No? Johan Cruyff, al final, un tio que ve d'Holanda, de l'Ajax, d'haver guanyat no sé què, arriba aquí, s'enamora de la ciutat de Barcelona i s'impregna de les seves cultures. Acaba parlant català. Però això passa als anys 60. Jo et parlo del 2026. Ja, però és que el 2026 també hi ha, ara em venen al cap futbolistes, però extrapolant a persones que no siguin futbolistes, hi ha persones que arriben aquí a Catalunya o a Espanya i s'empapen d'aquesta cultura. Aleshores, sí que estic d'acord que aquest moviment demogràfic de moure's potser no ajuda a aquest tema, però els culpables som nosaltres. 100%. Perquè nosaltres no reivindiquem les nostres tradicions i les nostres cultures. Exacte. Nosaltres hauríem d'estar sempre reivindicant-nos, parlant de la nostra cultura i ensenyant als altres la cultura que tenim, tio, que al final Espanya, Catalunya, hem sigut gran mils i mils d'anys. Això és cert, eh? També sí que és veritat que cada poble, com cada relació, és un món. Llavors, jo estic segur que si tu te'n vas, per exemple, m'ho invento, a Sant Cugat del Racó o a un poble perdut a Ripoll, no? Evidentment, el poble segueix tenint una mica la mateixa demografia que ha tingut sempre. Per tant, és molt més fàcil impregnar-te, no? O inclús la Patum de Berga, no? Si tu vius a Berga i ets nouvingut, estic segur que t'acabaràs empapant d'aquesta cultura. El gran problema ve, no?, quan el poble, no?, és un poble que tècnicament tota la vida ha tingut 5.000, 4.000 habitants i per culpa d'aquest creixement accelerat de Barcelona ens hem vist, com és el cas de Sant Feliu, connectats, no?, o englobats per culpa de l'àrea metropolitana de Barcelona. Llavors el que acaba succeint és això, un creixement exponencial de tots aquests pobles que acaba repercutint en que molts d'ells es converteixen en ciutats dormitoris. I això és, al final, doncs, jo crec que el pitjor enemic que pot tenir un poble i una ciutat. I que desaparegui aquesta pròpia cultura i acabi sent un barri, no?, extern a Barcelona. Que probablement sigui el futur i la realitat de molts d'aquests pobles. Jo espero que Sant Feliu sigui sempre Sant Feliu. Bueno, sí que és veritat que estem molt a prop. Pobles ara venen al cap, Pobles com Sant Feliu tenen gent de tota la vida, pobles com Badalona tenen gent de tota la vida. Correcte. Te'n vas a Masnou i també té gent, Vilassar, tots aquests pobles tenen gent de tota la vida. Jo crec que sí que és veritat que el que passa normalment és que molta gent se'n va a Barcelona a viure, però bueno, al final es tracta d'anar impregnant d'aquesta cultura que tenen els pobles a les persones que arriben i a les persones que se'n van. Ja, però a mi també em dóna la sensació que un Esplugues, un Sant Just, un Sant Joan i un Sant Feliu s'assemblen molt més a Barcelona que un Vilassar, un Montgat, un Masnou, perquè tenen aquesta aura de Maresme, de platja, de vida més tranquil·la, tio. Canvia el rotllo. Totalment, tio. Et canvia la vida. O inclús un Tallà, que està aquí al costat, saps, també? Però em dóna la sensació que tenir aquesta part de muntanya... O un Castelldefels, no? Tenir aquesta part de muntanya i aquesta part de platja et dona com una certa independència que potser a Barcelona, degut a aquest agòbio de la metròpoli, molts pobles dels que he anomenat abans, doncs s'impregnen d'això, no? Sí. I sí que és cert que al Maresme a mi em dóna la sensació que es viu amb molta més tranquil·litat, tio. Sí, es viu amb més tranquil·litat. I és molt més fàcil mantenir la cultura del poble. Correcte. Tu marxaries a Vilassar de Mar a viure? Sí, a mi m'encantaria viure al Maresme. A mi també, bueno. Ara quan parlaves pensava en l'exemple sobretot els gentilicis ara no els domino, de Terrassa, les persones de Terrassenc? Terrassenc, sabadellenc, no ho sé, Ara per no cagar-la direm persones de Terrassa, Sabadell, Sant Cugatins... Totes aquestes persones els encanta el seu poble i es senten superidentificats. Saps, inclús, a quan estem de Terrassa? Devem estar a menys de 30 quilòmetres. Exacte, jo crec que és... I se'ls nota l'accent. Sí, ja Sabadell també. Clar. Hola, què tal? Exacte. Com estàs? Tot bé? Soc de Sabadell. Exacte. No és broma. Però sí que és veritat que a mi em dóna la sensació, portada més a micro, que és la mateixa sensació que tenen els catalans dels francesos, no? Al final ens separa una muntanya, un conjunt de muntanyes, que són els Pirineus, i són molt diferents. I si ho portes a la part més micro, clar, Barcelona, de què ho separa Sant Cugat? Collserola només. O sigui, realment està aquí al costat. Llavors, aquesta muntanya, no?, el que fa d'alguna manera és aïllar-te de tot això, i que tu puguis també tenir la teva pròpia cultura, no?, i el teu propi, no sé, la teva pròpia manera de viure com a ciutat i com a poble, que no estàs... Evidentment estàs influenciat per Barcelona,
Però sí que és cert que des de casa teva, com a molt, si vius a un lloc molt a Sant Cugat, vius al Tibidabo. Sí, això és veritat. Bueno, està clar que Espanya està formada de pobles, tio. És preciós. Espanya, ara et mentiria si et dic quants pobles hi ha a Espanya, però a Espanya hi ha molts pobles, i Espanya i Catalunya són els seus pobles, tio, amb la qual cosa no hem de perdre aquesta essència, i si tu tens la sort d'estiuejar, de passar un estiu, d'anar a passar una setmana amb la teva parella, amb els teus avis a algun poble, impregna't d'aquesta cultura, tio, i que t'agradi i que la portis als altres, perquè són maquíssims els pobles. Sense cap tipus de dubte, 100%. Total, molt tio. bona reflexió. Per últim, però no més important, ja parlant de cultura, jo et volia preguntar també què n'opines, no, evidentment, de que tots aquests pobles, no, tinguin un pressupost obligat, bueno, clar, al final cadascú decideix les seves partides, però que estigui tan involucrat a la cultura. És bo, és dolent? Els partits polítics. Bueno, no, el propi govern, tampoc pensis en partits polítics, pensa en el govern de l'Ajuntament. L'Ajuntament al final té una partida per cultura cada Bueno, any. és que si el govern no és qui promou la cultura, no es promou perquè sí. Aleshores hem de destinar uns determinats fons a la cultura del poble. Perquè l'empresa privada ni de conya podria silenciar la Sí, cultura. sí, Tu creus que sí que podria. Podria haver-hi empreses privades que es dediquessin a promoure la cultura i a organitzar festes de poble, promovent la cultura, no? Em ve al cap ara mateix, que financessin aquestes festes, que promoguessin la cultura i la promoguessin d'una manera correcta. Què passaria amb aquestes empreses privades? Que potser la promourien més en el seu favor que en favor de la cultura del poble. Es carregarien la cultura, tio. Jo crec que acabaria sent com el Papa Noel, saps? En el moment que entra Coca-Cola el vesteixen de vermell, tio. Podria ser que sí, depèn, clar. Hi ha empreses privades amb determinat ànimus i hi ha empreses privades que no. Exacte. Jo crec que al final totes busquen el màxim benefici. Sí, bueno, Sí. això és al final el que és l'empresa, no? 100%. Parlant de política, volia comentar un tema. Tallant tot, absolutament tot. Però bueno, és l'últim programa i volíem comentar-ho, perquè al final nosaltres sempre parlem d'actualitat i obviar això, vull dir que no té cap tipus de sentit que ho obviem i és el Cascoldo, Ábalos i el Dama, que és bastant bèstia. La sentència del Suprem que ha sortit avui, 22 de juny, ha sigut bastant forta. Jo no ho sabia, M'he enterat perquè hem entrat a 20 minuts i m'ha sortit, bum. A mi igual. Sentència del Tribunal Supremo. M'ha passat el mateix, he dit, buah, ho colem a quelcom a l'últim programa, i dic, va, li dediquem 5 minuts perquè la gent també estigui una mica al cas, sense posicionar-nos, evidentment, com sempre, perquè no té cap tipus de sentit. Al final, jo, personalment, el que et puc dir és que jo confio molt en el poder judicial, i que si al final ha sortit aquesta sentència és perquè, evidentment, hi ha unes proves que justifiquen que aquesta gent no és presumpta culpable, sinó que és culpable, És culpable. i que sense cap tipus de dubte tampoc se li pot dir que l'Aldama sigui... Mira, que això és la meva opinió personal, però tampoc pots dir que aquest tio sigui el tio més sant del món perquè li han caigut 4 anys de presó, tot i que no vagi a la presó. Però ara comentem, al final aquesta setmana política per mi ha sigut un no parar, més que res perquè sense cap tipus de dubte no, han entrat a prisió José Luis Ábalos, Koldo García Correcte. i Víctor Aldama, que és un empresari... El Víctor Aldama no entrarà a la presó. Perdó, correcte? Entrarà Ábalos, que li han caigut, si no m'equivoco, 24 anys, el Koldo 19, compliran els dos 15, i a l'Aldama em sembla que li han caigut 6, si no me'n recordo, 6 o 8. Ara no me'n recordo bé. A un li han caigut 24. A l'Ábalos. A l'altre han caigut 19. A l'altre 19, i a l'Aldama no entrarà a prisió per l'atenuant de que ha ajudat a la justícia a accelerar el procés judicial. Que això és una bogeria. Realment aquest senyor per cantar doncs, d'alguna manera ha aconseguit no entrar Aquí hi ha aquest debat, no? L'Aldama està ficat a l'AI com els altres dos. Això està clar perquè, a més, a tots jocs apareix per qui no ho sàpiga, el Tribunal Suprem ha emès una nota informativa sobre la sentència, que està molt bé, que és un resum on s'exposa els fonaments de dret, on s'exposa els fets provats que ha recollit el Tribunal Suprem, i és molt interessant, no? Aleshores, clar, aquest home no ha entrat a la presó, no entrarà a la presó per aquest fet d'haver ajudat al Poder Judicial a accelerar tot aquest procés. Aleshores, clar, moralment això és una mica estrany. És una mica estrany. Moralment, Exacte. Sí que és veritat que abans un periodista parlava de possibles indults als altres dos, vale? I t'explicaré per què. Perquè un té 67 anys i l'altre em sembla que té 65. Per tant, poden acabar morint a presó aquesta gent. Sí, hòstia, em sembla que sí, a l'Àvila em sembla que té 61, 62 o 65. Sí, clar, exacte. Bueno, morint, no? A veure, seran persones de 80 anys. Però bueno, aquests també et dic, ja han viscut suficient. Exacte. No, home, tu diràs. La cosa és, per mi realment, el que de la qüestió no és una mica el cas, que al final tothom està al dia i ara mateix podem dir tot el que ha passat, però ja, de veritat, podeu entrar 20 minuts i llegir exactament la notícia, sinó que per mi és que cada setmana surt un personatge nou com si això fos una sèrie però sense un no parar, no? I que la gent al final, o sigui, que el cas aquest ja sembla una sèrie i que cada cop hi ha nous noms, confusió general, saturació informativa, i la gent, tio, és que ja ni reacciona, no? Bueno, el que necessitava la gent era que es deixés de parlar i sortís la sentència del Suprem
a veure què deia. Exacte. Ja ha quedat clar, condemna uns, no condemna els altres, aleshores ara ja, en principi, s'interposarà recurs, lògicament, però es tancarà. Ja, però ja et dic, a mi el que més fort em sembla és una mica la reacció de la societat, no? He tingut l'oportunitat avui de preguntar-los a 4 o 5 persones que són una mica més tècnics, com és el teu cas, no? I que em comentessin una mica tota aquesta història, com podia d'alguna manera desenvolupar-ho en el dia d'avui. I la meva reflexió de tot això acaba sent que, per exemple, amb el senyor Rato, no? Abans això era un escàndol, sí. I la gent entrava en xoc dient, mare meva, què ha passat aquí? I ara simplement, en comptes d'escàndol, és scroll. Ok, bueno, aquest senyor doncs és un bangui i seguim. Aquí discrepo, Àlex. Hi ha molta gent que ha estat molt enterada, I cert. Li ha afectat molt. O sigui, aquí, clar, ara, com les nostres... És el que hem parlat moltes vegades aquí. Com les nostres fonts d'informació són el Reels d'Instagram, si tu no tens l'algoritme entrenat perquè et surti les notícies del Mundo, doncs no et surten. Et sortiran les noves cançons del Quevedo. Clar. Aleshores, clar, hi ha molta gent que no s'entera, i això li passa a molta gent que no s'entera de les notícies, però perquè no està ficada i no fa l'exercici de potser entro dintre del diari digital i entro i la llegeixo. És que hi ha gent que no fa aquest exercici, aquest és el gran problema. Però... Llavors el culpable de que la gent li peli tot aquest tipus de notícies és el mòbil, realment. No, som nosaltres. Som nosaltres mateixos. Entrenem el nostre mòbil perquè ens enviï aquesta informació. Clar. I arrel del que tu dius, m'ha semblat molt interessant comentar-ho, la reacció del porter, bueno, no és una reacció arrel d'això, sinó el porter del Sabadell, no sé si l'has vist a l'Ajuntament de Sabadell. Quina bogeria. Que vamos, bueno, a mi em sembla nefast i em sembla una cosa vergonyosa, no?, per un porter de futbol que s'hagi de mullar en aquesta situació. Per si no ho sapigueu, el porter del Sabadell, que ara no sé com es diu, surt a la terrassa quan estan celebrant l'ascens a segona divisió i aleshores, en lloc de fer un càntic del Sabadell, diu yo voy a decir una cosa y lo que os salga, pues continuáis. I ara fa Pedro Sánchez i tots, clar, diuen la paraula, no? No sé. Sí. La FIFA segurament... Un insult. La FIFA igual el sanciona. I ja no pugen a segona, t'imagines que per això no pugis a segona? Seria espectacular. No, jo crec que a molt males, aquest senyor se li rescindeix el contracte o el venen i s'ha acabat, no? Sí, o a determinats partits de sanció. Evidentment... O igual no li passa res, en aquest món vivim. Ja, exacte. És el que hem d'anar a comentar, és que potser no li passa res, no? Però sí que és veritat que un cop més, no? Tot i que el López Pinto marca un golazo, ningú d'alguna manera li dona bombo aquesta notícia perquè el porter se li va la olla i fa aquest tipus de càntics, no? Exacte. Li ha robat tot el protagonisme al jugador que va jugar bé. També és veritat, no?, que a dia d'avui és un tema que està molt calent perquè ens enfrontem probablement a la trama de corrupció més gran de la història d'un partit polític que està governant, no?, degut a que des del secretari d'organitzacions, que és Santos Cerdán, passant pel el senyor Ábalos i passant, evidentment, inclús per la seva dona que està imputada i que presumptament ha comès una sèrie de delictes, la gent està com una mica confosa. Bueno, jo és el que dic sempre, ara vivim en aquest present és el partit polític que ens governa, i el següent vivim en el tipus de societat que també farà el mateix i dintre de 3 o 4 anys tornarà a sortir. Però bueno... I estic segur que la gent ja no se'n recordarà d'això, sí, igual que amb el del Rato. Aleshores ara són blaus, ara són vermells. Però bueno, sortint d'aquest tema, perquè si no seria un bucle interminable. No, ja sortim. Vull comentar, arrel de que entràvem també hem tocat de costat al món del futbol, també ha sortit la sentència Rafa Mir, el jugador de l'Elche, que estava cedit a l'Elx pel Sevilla i que l'han caigut 8 anys i mig de presó per agressió sexual. Quin percal, I no vull comentar el tema perquè ara mateix no ens interessa, però és curiós que com no hi ha una sentència ferma, el tio segurament el que faci és rescindirà contracte amb el Sevilla i s'anirà a jugar a Aràbia Saudí. I això ho pot fer? Això pot fer. I no entra a presó, llavors? Entrarà a presó segurament, li donaran l'ordre de detenció quan sigui ferma, però si no hi ha un país que demani la seva extradició i l'altre país concedeix l'extradició, segurament no vagi a presó. Ja va passar amb Santimina, que se'n va quan el van condemnar, se'n va anar a Emirats Àrabs a jugar a futbol. Perquè allà no és delicte. Que fort. Aleshores allà pots seguir jugant a futbol. Quina bogeria. Jo pensava que entrava a presó 100%. De fet, volia... No, perquè encara no és ferma, he interposat un recurs, aleshores, fins que aquest recurs no acabi i els jutges determinin, doncs no. Clar, és important tenir amics advocats perquè t'expliquen aquest tipus de coses i, evidentment, no només us lo creu vosaltres, sinó que jo ara tinc la sort d'enterar-me com ha quedat el cas del Rafa Mir. És bastant interessant. Bueno, té xitxa. Que fort, tio. I actualitat de futbol també ja estaríem una mica llestos, no? Estem aquí enmig de la voràgine del Mundial, que probablement estàs escoltant aquest programa i estàs pensant, bueno, però qui guanya, no? Doncs no ho sabem, encara no ho sabem. No, encara no ho sap.
S'està comentant a veure què tal aquest nou format. De moment està agradant a la gent, alguns partits descafeinats, altres no. Una gran baixada dels equips europeus, no? Perquè cap tipus de dubte. República Txeca, equips com Àustria, equips com Turquia no estan funcionant del tot bé. En canvi, doncs, altres països d'altres continents sí que estan funcionant bé. Exacte. Sí que és veritat que a dia d'avui costa molt tenir a la gent enganxada al Mundial. Correcte. La frase que més hem escoltat, per mi, sense cap tipus de dubte, és la de els partits de la fase de grups és que ni me'ls miro o em poso el resum d'un minut. I m'he donat compte que és perquè probablement la majoria de la societat tenim l'atenció totalment destrossada degut a mirar vídeos curts sense parar, fer scrolling massiu. Com uns malalts. I ens donem compte també que ens costa molt com veure pel·lis llargues impossibles, no? I que inclús estàs veient un partit que vols veure i al minut 5 ja estàs mirant el mòbil i estàs mirant una altra cosa, saps? També et dic, hi ha un factor clau en aquest Mundial que s'estan enriquint molt a costa nostra, i és que les parts ja no duren 45 minuts. Les parts duren 52 minuts i mig més el que s'allargui, perquè ara a la pausa d'hidratació et foten 3 o 4 minuts d'anuncis. Exacte, és el que volia comentar. Per què han fet això? Fort. Jo crec que ho han fet 100% perquè aquí, igual que nosaltres, el productor del Mundial, o qui sigui, diria Mediapro, però Mediapro no és, no? Ha identificat clarament la falta d'atenció del món sencer. Llavors, la gent és incapaç d'estar 45 minuts concentrada mirant un partit. Llavors, què han de fer? 20 minuts d'atenció i li dono 4 perquè puguis fer altres coses, o sigui, mirar el mòbil, saps? És tècnica americana. Literal. Tècnica americana, i a més segueixen, doncs, encenen la màquina de bitllets i segueixen, doncs, traient bitllets a tothom, fotent anuncis al minut 22. Exacte. També m'ha fet molta gràcia perquè l'altre dia deien que no sé quin camp no fotia tanta calor i van fer la pausa d'hidratació perquè és obligatòria. Sí, clar. És obligatòria. Per contracte és obligatòria fer la pausa d'hidratació perquè hi hagi anuncis. És molt fort, tio. Exacte. També és veritat que és un Mundial una mica estrany, que ja ho van comentar, i és perquè hi haurà molts més partits de lo normal, i que en aquest sentit acabem de començar, però a mi em dóna la sensació que m'està costant, és el primer Mundial que m'està costant com veure també tots els partits, que m'estic com una mica agobiant a vegades. Sí, també sobretot el tema d'horaris, Àlex. O sigui, al final, si tots fossin a les 4, a les 6, a les 10, doncs mira, guai, però són a les 9, a les 6 de tant en quant, i després són els grans són a les 3 i a les 5 del matí. Aleshores, clar, costa concentrar-se, tio. Tu què prefereixes, veure un partit sencer o mirar-te el resum a dia d'avui? Jo, tio, he de dir que vaig agafar el Mundial amb moltíssimes ganes prèvies a ell, però ha començat i m'estic veient pocs partits. O sigui, m'he vist el d'Espanya, el França-Senegal, l'Anglaterra-Croàcia i no m'he vist més. Bueno, has vist els importants, els xulos. Jo n'hauré vist un par més, sincerament. Per la ràdio m'he escoltat a 2 o 3 més. Sí, i també és veritat que és això que, desgraciadament, Barcelona per desgràcia no, són a les tantes del matí. A dia d'avui no hi ha hagut partits determinants, sí que hem set que ara entrem a la tercera fase. Exacte. I que, evidentment, la gent ha jugat moltes coses. Argentina està classificada i Turquia eliminada, però molts pocs s'ho juguen tot a l'últim dia. També és particular perquè normalment sempre es classifica el primer i el segon. Aquest any també es classifica el tercer. Ara, avui en dia, es classifica tot quisqui. O sigui, has de ser molt dolent per no classificar-te. Exacte. No? Bueno, Turquia és bastant dolenta. Bueno, sí. Sí, no ha donat una, no? Però em refereixo, cony. Sí. També ho fan pel propi espectacle, no? Al final això ha de durar un mes i el que a tu t'interessa és la màxima audiència possible. Per tant, sempre que tinguis un jugador una mica interessant a una selecció, evidentment hi haurà algú que voldrà veure aquest jugador. No, i a més els Curaçao, els Cabo Verde, no? Que són, per exemple, potser l'exemple més clar, estan competint bé. Buah, tio, està competint superbé, Cabo Verde està competint molt bé. Va empatar contra Uruguai, va empatar contra Espanya. Clar, no, estan competint bé, aleshores, mira. Veurem a veure com es desenllaça tot això, no? Sí. Aleshores, avui portàvem també un altre tema central. Sí, clar. No? Basat en tot el que ve cinematogràficament durant aquest 2026. Clar, a veure, al final nosaltres ara marxem de vacances, és el nostre últim programa i estem fent una batuta d'actualitat bastant generalitzada. I també ens ha interessat una mica que tinguéssiu la possibilitat d'analitzar l'escena cinematogràfica, ho he dit bé, Conrad, no? Correcte. I, evidentment, deleitar-vos amb el que podeu veure al cine, el que no, i, evidentment, posar-nos una mica al dia, que al final també és important, no? Tot el dia estem mirant el mòbil i jo crec que de vegades això interessa bastant. Correcte. Aleshores, si durant aquests mesos voleu anar al cine o estar a Netflix i veure alguna sèrie, doncs estan passant coses i venen coses molt importants i molt interessants, tio. Sí. Sí, correcte. Venen pel·lis molt bones. Vale. Hi ha una que es va estrenar fa pocs dies, el 19 de juny, vale. Que us la recomano. Jo encara no l'he vist, però tinc moltes ganes de veure-la, sobretot per la intrahistòria d'aquesta pel·lícula. Intrahistòria.
no? Que és Toy Story 5. Toy Story 5, eh? Toy Story 5, sí. Ja van per la cinquena, Toy Story. Ja van per la cinquena. Quants anys té el protagonista, tio? Però si... El protagonista porta 40 anys. No, el protagonista... És avi. La primera es va estrenar el 1995, Toma de Toy ja, Story. El director, que el director és Andrew Stanton, vale? Segueix, des del 95 fins ara, és el director de totes les pel·lícules. No ha passat això d'un swap, d'ara canvia de director, no, sempre ha sigut el mateix. Vale. De fet, ell... Inventa Woody. No, ell és un dels que va crear la història, perquè treballa per Pixar, Vale. i aleshores ell va ser el que va crear la història, no? Aleshores, després del final de la quarta entrega, els joguets, com tots recordem, tornen a reunir-se en una història molt centrada en una pregunta actual i en una qüestió actual. Què passa quan els nens prefereixen pantalles abans que joguines? Que van molt en relació amb el tema que portem avui. No, sense cap tipus de dubte. Clar, això heu vist al tràiler, no? Aquest serà el tema principal. Què passa quan el nen ja no vol les joguines de Toy Story, ja no vol el Buddy, sinó que vol una pantalla? Vol Brawl. Correcte, vol una altra cosa, no? Aleshores, aquesta història, a veure com es desenvolupa i a veure què us sembla. Home, jo crec que molt interessant, no? Correcte. Sense cap tipus de dubte. Què més tenim? Correcte. Aleshores, actors famosos que sortiran a aquesta pel·lícula, vale? Sortiran bastant guais. El primer de tots, Tom Hanks. Molt bé. Tom Hanks, que serà el que representi a Woody, li ficarà la veu. Vale? Déu-n'hi-do, Tom Hanks. Correcte. Aleshores, com a dades curioses, vale? En les primeres versions, en Woody no era el vaquer simpàtic que coneixem. Els animadors l'havien dibuixat com un ninó ventríloc molt inquietant, que ventríloc seria com una espècie de Chucky, no?, que se li mouen totes les faccions de la cara i el que serveix és per ficar la mà dintre i moure'l, com una titella. Vale. No era un vaquero, sinó era una titella, no? Aleshores, després d'argumentar i pensar sobre el personatge, van decidir que seria un vaquero. Però està guapo, perquè hagués sigut un ventríloc i potser hagués fet una mica més de por, no? Aleshores, a més, Buzz Lightyear no havia de ser com recordem. Inicialment anava vestit de vermell i ni tan sols es deia Buzz. El seu nom provisional era Tempest. Com que Tempest? Tempest, tio. No hagués triomfat tant, eh? No hagués triomfat tant. Aleshores, hi ha una altra curiositat molt bona. La primera Toy Story havia d'incloure la Barbie al final de la pel·lícula, però els creadors van dir que no volien incloure Barbie perquè si no es relacionava un joguet molt famós d'aquella època amb Toy Story i no van voler incloure Barbie. Però la primera idea era que sortís Barbie al final de la primera pel·lícula. Vale. T'estàs donant compte d'una cosa? De què? De que estem vivint en nostàlgia i no hi ha idees noves. Tots són remakes de coses i d'històries. Aquest és un altre tema que volia parlar. No, ara en parlarem. Ara en parlarem. Aleshores, sí, correcte. Volia comentar el tema de Toy Story 2, d'acord? Quan Toy Story 2 estava gravada, vale, durant la producció, un error informàtic va esborrar bona part de la pel·lícula dels servidors de Pixar. El sistema de còpies de seguretat tampoc funcionava, aleshores no es podia reconstruir la pel·lícula. Reconstruir-la hagués costat milions i milions de dòlars i el treball d'hores i hores de persones i no es podia reconstruir. La salvació va arribar de la manera més inesperada quan una supervisora tècnica que treballava des de casa tenia una còpia guardada al seu ordinador personal. Aleshores, el 1999 tenia un pen la tia amb la pel·lícula a casa seva. Típic disc negre, eh? Correcte. Epa! El tenia, el va portar, va enxufar el pen i van tornar a tindre pel·lícula, però van estar durant hores que havia Toy Story 2, que ja havia sigut un boom blau, no existia Toy Story 2. La 2 està bastant guapa, és la del nen loco, no? Correcte, la 2 és la del nen loco. Vale? Aleshores, algun comentari respecte a Toy Story 2? Bueno, no, o sigui, és una reflexió, però em sembla que portes alguna cosa més i parlem d'aquesta gran pregunta, perquè a mi em dóna la sensació d'això, que constantment vivim de nostàlgies, no? Tu ara mateix ets un nen que has vist Toy Story 1 o 2 o 3 i tenies 10 anys, m'ho invento, jo el 95 no tenia 10 anys, no havia nascut, però imagina't que ara ets pare i dius hijo, nen, cap al cine, que has de veure Toy Story 5. Em dóna la sensació que vivim de nostàlgia i no d'idees noves. Sí, és veritat que no hi ha pel·lícules, noves sagues, no hi ha coses noves, tio. O sigui, potser... No estan passant coses noves, tot és o Batman, o Spider-Man nova, o Avengers, o nova de James Bond, exacte, o surt una nova de Star Wars. Exacte, i després hi haurà una saturació de seqüeles, no? Que, per exemple, això ha passat molt amb Avengers, no? O inclús Marvel, no? Que al final l'únic que fa és repetir fórmula, no? Que és a dir, un personatge principal amb una trama una mica oscura que acaba tenint un dolent que acaba vencent, no? I al final doncs, tothom guanya. Per mi això, sense cap tipus de dubte, és una falta de risc. Jo de ja Marvel, està passat. Exacte, Marvel m'ha agradat molt tota la vida, però em dona la sensació que vaig al cine a veure efectes especials
no m'omple, tio, no m'omple, no veig una història darrere com la que m'estic veient jo ara. Doncs mira, si estàs pensant això, espera't amb la pel·lícula que vinc ara. Vale, a veure. El 17 de juliol de 2026 s'estrenarà L'Odissea. Ojo! L'Odissea, per qui no la conegui, per mi, jo porto tot l'any esperant aquesta pel·lícula. D'acord? L'Odissea és l'adaptació d'una de les grans històries de la literatura clàssica, atribuïda a Homer fa gairebé més de 3.000 anys. Explica la història el retorn d'Ulisses, el rei d'Ítaca, després de la gran guerra de Troia. Aleshores, el que havia de ser un viatge curt per Ulisses, no després de la guerra de Troia i de passar tots els malsons que va passar, el seu viatge de retorn a Ítaca es converteix en una odissea de 10 anys plena d'obstacles, tempestes, enviades pels déus, cíclops, sirenes i proves impossibles. D'acord? Està guapa la tornada, Però, tot i això, que és on es desenvoluparà la pel·lícula, jo he anat una mica més enllà, i és que el més dur d'Ulisses no és el viatge, sinó el que es troba a l'arribada a casa seva. A Ítaca, el seu palau, quan arriba, està ocupada per pretendents que volen casar-se amb la seva dona, que és Penèlope, i quedar-se al tron. Vale? Aleshores, Ulisses decideix no revelar qui és i es vesteix i arriba disfressat de pobre per veure què ha passat durant la seva absència. La seva dona, mentrestant, ha guanyat temps amb una estratègia intel·ligent perquè ja li havien dit que s'havia de casar amb un altre home per seguir sent la reina d'Ítaca. Promet que triarà aquell home promet que triarà un home quan acabi de teixir un llenç, ¿vale? Una seda. Aleshores, cada nit... Me'n recordo. Cada nit el teixeix, durant el dia està teixint i durant la nit el desllaça. O el desteixeix. No sé fa la 13-14, perquè està enamorada, Exacte. Aleshores, quan arriba el moment de decidir, proposen una prova, tensar l'arc d'Ulisses, que havia deixat allà, i encertar uns objectius. Ningú ho aconsegueix, fins que el desconegut pobre ho fa sense esforç. És llavors quan es revela la veritat i es demostra que Ulisses és aquell home. Aleshores, de tot això, a mi hi ha un quadre que m'encanta, d'acord, que va molt relacionat amb un dels moments més famosos de la novel·la d'Homer, que és que només el reconeix el seu gos, a l'Argos, ¿vale? No, clar. A l'Argos espera fidelment després de 20 anys a que arribi Ulisses. Com Hachiko. Correcte. I aleshores, després de veure'l, és quan morirà. I aleshores això es va representar en un quadre que es diu Ulisses i Argos, que va ser pintat per Britton Rivière el 1871 i està exposat a Anglaterra al Manchester Art Gallery. I molt guai, molt guai. Aquest quadre, la veritat, que mola molt a sobre un gos, no?, que mira el seu amo després de 20 anys, que el reconeix i després es mor. És molt emotiva aquesta història. Em sembla una cosa espectacular i diu molt de tu, tio. O sigui, et deixa en un quadre d'una persona molt culta que et fixes en el detall, no? A mi m'agrada molt. I la fidelitat, no?, que pot tenir un animal i com un pintor, no?, Total. A més, plasmar aquesta obra en un quadre, tio. A més, a part de la superhistòria, que ja va ser representada, em sembla, el 1980, no?, com a pel·lícula, sí. El director és Christopher Nolan, que tots el coneixem. Imagina't, Interstellar, Oppenheimer i Inception. I actors famosos sortiran Matt Damon, Tom Holland, Anne Hathaway, Zendaya o Robert Pattinson. O sigui, el reparto és totalment absolut. Correcte. Opinions sobre això? La veritat és que pinta molt bé. Christopher Nolan ja saps que és dels millors directors que hi ha a l'escena i que sense cap tipus de dubte no deixarà indiferent a ningú. La veritat que no coneixia que sortiria aquesta pel·lícula, aniré a veure amb tu. Odyssey és molt bona, 17 de juliol. Vale. Aleshores, li dono un altre perquè no ens queda massa? A veure, la veritat és que sí, li pots donar un altre, no? Vale. Sí. Aleshores, hi ha una altra pel·lícula que jo porto esperant tot l'any, que és Dune, parte 3. Dune parte 3. No sé si us heu vist la primera i la segona, si no us la recomano perquè estan a Netflix, d'acord? I s'estrenarà el 18 de desembre de 2026. D'acord? Aleshores, Dune, pels que no sou coneixedors d'aquesta història. Dune part 3 forma part de l'adaptació cinematogràfica de la trilogia literària Dune, escrita per l'autor Frank Herbert, d'acord? És una de les sagues de ciència-ficció més importants de la història. La trilogia explica la història del planeta Arrakis, o sigui, ens centrem en un univers imaginari que s'ha imaginat l'autor, i el planeta Arrakis és un món desèrtic on es controla la substància més valuosa de l'univers, l'espècie, ¿vale? Que és una espècie que viu a sota la sorra, essencial per al viatge espacial i el poder polític. Al centre de tot hi ha Paul Atreides, que serà el jove que desenvolupi tota la història i que aparegui com si fos un jove i desenvoluparà a saco durant les 2 primeres pel·lícules de Dune. D'acord? Ell és el príncep del poble que va a Arrakis a aconseguir i extreure aquesta espècie
i aleshores, a partir d'allà, li començaran a passar moltes coses perquè descobrirà realment qui és ell. Aquesta tercera entrega promet ser molt... A part de ser i tindre molta guerra, ell ja serà el rei de tot Arrakis i serà una persona més violenta, a diferència del que hem vist a la primera i la segona. D'acord? Però ja et dic, el Paul Atreides, que està interpretat per Timothée Chalamet, que m'encanta. Timothée Chalamet, que ha fet l'anunci d'Adidas. Chalamet, correcte, Chalamet. I a mi m'encanta aquest actor, la veritat, així que tinc moltes ganes de veure'l. A més, surt la Zendaya, i el Jason Momoa i el Robert Pattinson. Quantes pel·lis ha fet la Zendaya aquest any? Moltíssimes. Spider-Man també l'ha fet ella. Moltíssimes, correcte. Molt bé. I res, es promet guapíssima aquesta pel·lícula, així que... si voleu veure-la, el 18 de desembre de 2026 és a tots els cines. Escolta, molt bé aquest resum de les pel·lis. Jo t'he portat 3 sèries també per recomanar. M'agrada les sèries, tio. Tot i que ara m'estic veient una miqueta llarga, no parlarem avui. Exacte. De fet, evidentment, una de les 3 que volia recomanar avui, evidentment l'he posat al sac, vale? Però he intentat d'alguna manera portar 3 sèries totalment diferents. Vale? La primera, jo personalment no soc molt de sèries i de fet estic veient una des de fa molt de temps i per tant no sóc una persona molt aficionada, però avui m'ha tocat aquesta temàtica i ho faré el millor que pugui. La primera és Shogun, vale? Que al final, si us agraden molt les sèries ben fetes, Shogun és pràcticament obligatòria, vale? Perquè parla de política, de samurais, de tradicions i té aquest tipus de fotografia, escena espectacular tradicional, no? És una d'aquestes típiques produccions que es demostra que encara es poden fer sèries no només de primer nivell, sinó amb un lore molt interessant on famílies tradicionals, en aquest cas de samurais, no?, en base a la pròpia cultura que porta el propi samurai, no? Hi ha traïcions, desgavell i animació. Desgavell. Al final, el més important de tot això és que és una història molt ben escrita, les interpretacions són excel·lents i si tens una bona tele, tio, és que visualment és impressionant. Exacte. La segona que us porto no té res a veure, evidentment, amb històries de samurais, i és Severance, ¿vale? Severance, al final, és una sèrie que el que intenta aquí és que t'intenti fer pensar, ¿vale? I al final comentar cada episodi. Severance és de les millors sèries dels últims anys. Barreja misteri, ciència-ficció i crítica en el món laboral d'una manera brillant, no? És aquestes típiques sèries que tu l'estàs mirant i de cop i volta, gir dramàtic de guió, no t'esperes absolutament res del que passi i de cop i volta, no? En aquest cas, el propi guionista et revela, no?, una veritat que tu probablement siguis conscient que la teva societat està passant, però en aquest cas doncs, te la revela entre línies, que això també ens agrada molt. Què més coses té? Pues, evidentment és molt addictiva degut a aquests girs de guions tan al·lucinants i cada episodi et deixa més ganes del següent, ¿vale? I per últim, però no més important, no necessito guió per presentar aquesta sèrie perquè és la que m'estic mirant jo i amb tots vosaltres, sisplau, mireu One Piece. Per mi, sense cap tipus de dubte, la millor sèrie de les millors sèries que... No es diu sèrie igualment si és manga? Bueno, es podria denominar com anime, no? Perquè és una sèrie japonesa que d'alguna manera ve del manga i quan un manga s'anima és un anime. És un anime, ¿vale? Correcte. És un caire de sèrie que, bueno, el més important de One Piece, sense cap tipus de dubte, és que porta des de l'any 97, 99, si no m'equivoco, escrita per Eiichiro Oda, i que no només no ha parat d'estar a missió fins aquest any que ha fet un paró de 2 setmanes, sinó que és una història molt completa d'un noi que es diu Monkey D. Luffy i que vol aconseguir ser el rei dels pirates. A partir d'aquí, aventures, crítica a la societat i moltíssimes més coses que no m'agradaria desvetllar-vos a tots. Però sense cap tipus de dubte, si hagués de recomanar alguna de les 3, recomanaria la tercera, perquè no només passaràs una molt bona estona, tot i que a dia d'avui em sembla que té més de 1.200 capítols o 1.300. És llarga. Sinó que et canvia la vida i et fa millor persona. I fins aquí el meu resum de les sèries, la veritat. Molt bé, tio, la veritat que molt bé. Jo ja et dic, jo m'he començat... Jo vaig veure alguna sèrie a principis de 2026, ara m'estava molt desganxat de les sèries, i arrel del meu company Àlex, arrel del Pau González, que també em va estar fotent una xapa increïble, els dos amb una copeta sobre One Piece, vaig decidir donar-li una oportunitat. Ara vaig cap al capítol, em sembla, 25 o 26, em queda un marató per davant, però bueno, s'ha d'enganxar aquesta sèrie, sobretot, t'ha d'agradar, jo estic començant, no puc dir que m'encanti, no encara, però mira, anirem fent a veure què tal i veurem a veure si això és com ho pinten o potser l'Àlex i el Gonzi són dos flipats. Sense cap tipus de dubte, jo crec que hi ha 2 maneres de veure aquest tipus de sèries, no? I és a maratona gas, a xitxa, o com ho he fet jo, que potser és una mica més arriscat, però entendre-la, digerir-la... Jo porto 2 anys veient-la ja. I mare meva, quins 2 anys, no? Sí que és veritat que m'ha ajudat molt a la meva vida. Sí que és veritat que els animes, com tu dius, et modifiquen una mica l'esperit, tio, perquè... Sí, la teva manera de ser. Els japonesos fan i escriuen i pinten
sempre amb un sentit. 100%. Saps? No per monetitzar, i a més aquests homes, tant el de Naruto com ell, que van començar al 1990 i pico. Aleshores, clar, ells fan això perquè és una expressió d'algo que volen explicar a la societat a través de dibuixos. Exacte, sense cap tipus de dubte. Naruto no l'ha anomenat perquè tenim un programa de Naruto. Sí, correcte. Però que al final Naruto va d'això, d'un nen que des de petit li fan bullying, no? Té por, no sé quantos, i al final d'una manera o d'una altra surt endavant amb tots els obstacles que li posa la vida. Perquè al final tothom té problemes. I jo ho he dit molts cops a Quelcom, però la meva manera d'enfocar la vida és tu ets un veler molt petit al mig del mar i tens ventades. Llavors, la clau no és posar-te en contra del mar i que vingui una onada i et rebenti, sinó pillar la teva pròpia vela i impulsar-te amb el vent. Correcte, jo em quedo sobretot amb Naruto i amb el que m'he vist del Monkey D. Luffy, amb els objectius que tenen els dos, que són l'objectiu d'arribar a un cert punt i passi el que passi, 1, no pararan, i 2, tindran un somriure. I ajudaran els seus amics. Això, per mi, és clau a la vida i és una de les coses que m'estic emportant jo dels animes. Sí, totalment. I, de fet, tu quan... Bueno, jo sempre ho he pensat, però si tu tens una visió clara d'on vols arribar i vas amb un somriure i feliç, no? I gaudint del camí, que probablement arribis, sempre quan, jo què sé, no et juguis la vida, no? Correcte. Que, de fet, tant un personatge com l'altre juga molt la vida. Nosaltres no som lladors, nosaltres no diem aquí que la gent de sobte digui vull ser milionària, però ens fiquem a fer barpis, no? Però que tindre objectius clars, tio. Exacte. Visualitzar-se i anar per ells. Però si tu d'alguna manera saps que una cosa t'agrada molt i que pots arribar a ser el millor, no? Pues per què no ho ser-ho? Sí, està clar. A vegades jo crec que a molta gent el que li deu passar, bueno, no ho sé, però que sense voler és supernatural, no? L'ésser humà està fet així. Que tens certes pors a l'hora de fer certes coses, no? Com agafar un micro i sortir aquí davant de la càmera i parlar 4 coses. Però jo crec que al final el més important de tot això és tio, rema, tira cap endavant. Nosaltres portem 94 programes dient això i que sense cap tipus de dubte, si tu creus i tens fe, normalment les coses passen. Jo estic segur, Totalment, Àlex, totalment. Així que, per tancar, res, que les mireu. Exacte. I avui, nois i noies, és el nostre últim programa de la temporada número 5, el nostre programa número 93, i ens anirem, farem un descanset que ja ens val, no? Portem aquí des de setembre, no hem descansat encara, alguna setmana per alguna tormenta elèctrica, aquestes coses que passen al març, però res més. De fet, em sembla que és la primera temporada que com que ens enganxa un temporal bèstia, que normalment sempre els dilluns no sabem per què, però... Està molt tranquil tot. Exacte, el clima descansa. Sempre nosaltres gravem el dilluns, vosaltres ho escolteu el dimarts, però normalment la temperatura ens és favorable. Aquest any no, 2 anys, o sigui, 2 dies de locura màxima, temporal, morir-nos, tal... Sí. Ha sigut una locura aquest any estar amb vosaltres, que ens escoltéssiu, ens ha encantat. La veritat, alegrar-vos o distreure-us o fer-vos plorar o riure. Exacte. No? I ens encanta fer això per vosaltres, ens ho passem superbé fent això. Així que moltes gràcies, família. Moltíssimes gràcies a tots i també m'agradaria agrair-li a tots els convidats que han passat aquesta temporada per Quelcom, que no són pocs, la veritat és que estan bastant guapos tots. Sí, la veritat que sí. Han sigut programazos pràcticament tots, hem portat des d'una campiona del món, passant per un home que busseja, passant per un tio que fa windsurf per icebergs. Correcte, passant per un entrenador de futbol femení. Hem tocat molts pals. Exacte, també ens ha agradat molt tenir programes per nosaltres, que últimament ens costava molt fer-los, perquè sí que és veritat que a vegades costa com d'alguna manera intentar ajudar l'oient, no només a entendre certs dogmes de l'actualitat, sinó també posar-lo en context i intentar millorar la vida. Llavors, per nosaltres ha sigut un repte que crec que ho hem passat amb excel·lent, com sempre un cop més, aquí al final al costat del Conrad és bastant fàcil. I sobretot gràcies al Constant, que està allà sempre escoltant-nos, que està allà sempre ens espera quan arribem tard, no es dorm mentre que parlem i és un plaer també formar part del seu equip i que formi del nostre. Exacte, ha sigut, és el millor de tots, és un heroi. Avui, de fet, ve des de molt lluny i ara torna a marxar, però ha vingut només a l'estudi per gravar-nos. I mira que li vam dir que es quedés relaxat i va dir que això no ho tiràvem nosaltres sols i que venia. No es fia, però bueno, al final és això, que vosaltres al final aquí veieu 2 persones, però això no seria possible, evidentment, sense Ràdio Sant Feliu, sense el Constant i també sense la Paula, que també li volem agrair una abraçada molt forta. Correcte. Així que no us preocupeu, no ploreu, que tornarem, família. Tornarem el 2026 al setembre. I estarà molt guapo, així que us animo a escoltar-nos i a estar aquí per això. Exacte, a l'octubre. I ara el Conrad, no us ho volia dir,
però us cantarà una cançó. T'imagines? Me ve entrando en la... No. Se me queda mirando... No, nois, gràcies de veritat per tot. Hem intentat fer una despedida sense guió, dient les coses des del cor. Crec que ens ha quedat bastant bé, volíem dir-ho amb amor, i ara ja doncs, ens toca descansar. Espero que ens seguiu a totes les xarxes socials, que mai ho diem, però Quelcom Podcast, Quelcom, estem a Spotify, a Apple Podcast, a YouTube, a qualsevol lloc del món des de fa molts anys. Correcte. I mil gràcies, que sou els amos i que... I envieu a col·legues, feu-nos coneguts, sisplau, família. Sí. També una cosa, si coneixeu algú així superguai com les persones que hem portat... Ens el passeu. Clar, que tenim 2 mesos ara per preparar la següent temporada, vinga. Així que els germans Mellow se'n van a descansar. Moltes gràcies, família, us estimem molt i molt bon estiu. Molt bon estiu, visca Catalunya sempre. Adéu, guapos. Adéu. I guapes.